Arranca el partit en l'estadi Luis Suñer Picó. Bueno, ahí està jugant, cuidado, el Rayo vence Espina, el que llança directament a porteria a les mans del porter Vicendo. A veure, ahí torna, a veure si pot recuperar la pilota. Té en ataque los Gira, allà va Javier García busca l'àrea, Javier García xuta, para Palopa. La Unió Esportiva el Gira, ahí està en llarg buscant la posició d'aquí, Prieto la pelea, la toca Héctor Juan, buscant al seu nou Álvaro López, que torna a combinar en Héctor Juan, cuidado que la jugada és perillosa, se'n va per banda, busca un company ahí, i la trau Abel, la pilota que la despeja Prieto. La combinació, el segon pal, allà va Javier García, busca el cap, gol! Gol de Miralles! Salvant-se'n la defensa de l'Alzira, als 2 o 3 metres, ahí va el baló bombejat buscant el segon pal, Rami, que la toca al central, cuidado que va a empatar, la trau Vicent, la trau ara un defensor de baix d'espal i el baló a córner. Ahí va traure el córner David, és el primer favorable al Rayo i vence. Ahí la pilota que s'obre i tornen a rematar els jugadors del Rayo i vence, això sí, mal. S'incorporen els centrals, a la rosca, al primer pal, Vicent que no deixa que la pilota és ja tenint controlat el conjunt blaugrana, tot el contrari, és el Rayo i vence el que està dominant. Ahí Joan Curtet, de nou és el Rayo vence en atac, busca la passada al segon pal, no estava en posició antirreglamentària, la torna a ficar dins de l'àrea, mare meu, ahí, molt les guanyen per dalt de cap, el valor ahí en el rechaç, a veure per aquí, finalment a les mans de Vicent Dolç. Jorge que canvia ahí per a Santi, pressionen dos jugadors de l'Alzira, recupera Imael en banda per a Javier que ve de primer per a Miralles entre els dos centrals, ha vist la incursió d'Aaron, Aaron controla mal la pilota però pot xutar, fluixet, l'àrbit que pita, camina Aaron, xuta Aaron, fora! I ara senyala al final dels primers 45 minuts. Arranca en aquests moments el partit. Javier García, se'n van tots, es queda Javier García que trau la falta, busca el segon pal, que bona per a Gonzalo! Gol! Gol de la Unió Esportiva Alzira! Ahí intenta arribar Farisato, no aconsegueix, Jorge la despeja, el baló per a Navarro, que aguanta molt bé la pilota, la deixa de cara, que ve per a Pina, que canvia per a Verdú de nou ahí per a Pina s'acomoda a la dreta, golazo de Pina des de la frontal de l'àrea. El baló que va passat, ahí es queixa d'una falta el jugador de l'Alzira, l'àrbit no pita res, cuidao, la centrada busca el segon pal, el cap de Castilla per a treure el rechaç en la frontal, Rafa Pina que se l'acomoda i torna a anar el baló a les mans de Vicent Dolç. Este prepara la centrada, juga, però la recupera l'Alzira, Farisato en terreny de joc per davant, intenta fer-li un túnel i torna a perdre la pilota, torna a la càrrega, Rafa Pina dins de l'àrea per a Verdú que va fer la centrada, la deixa de cara per a Rafa Pina, l'àrbit que pita penalti. Rafa Pina, allà va Rafa Pina, aguanta, xuta, para Vicent Dolç, a segon Navarro. L'àrbitre mira el rellotge, ja s'ha complit el temps i final.